Bon dia, estem a Sagrada Família, on avui s'ha convocat una manifestació pro-vida en contra de l'avort i on paral·lelament s'ha convocat una altra manifestació a favor de l'avort. Veurem com es desenvolupa la jornada aquí des de la tele. El passat dissabte 6 d'abril tenia lloc a la Sagrada Família de Barcelona, així com a d'altres indrets de l'estat espanyol, la manifestació dels ultracatòlics pro-vida. Aquest col·lectiu d'extrema dreta, anomenat també Derecho a Vivir, es manifestava en contra del dret a l'avortament i el dret de les dones a decidir envers el seu cos. Aquests grups diuen defensar el dret a la vida dels nonats, negant el dret de les dones a decidir si volen o no volen ser mares. Entre les reivindicacions d'aquests grups cau de feixistes ultracatòlics i hi ha també la demonització de qualsevol tipus d'anticonceptiu, de les lesbianes i els homosexuals, així com la defensa de la família tradicional nuclear o la unitat d'Espanya. Nosaltres parim, nosaltres decidim! Per tal de denunciar i respondre a aquestes manifestacions feixistes, des de diversos col·lectius feministes, així com de defensa de la llibertat sexual, s'ha respost a aquesta ofensiva convocant una contraconcentració amb l'objectiu d'exigir l'avortament lliure i gratuït, així com la fi de les manifestacions integristes, misògines, lesbòfobes i reaccionàries dels grups ultracatòlics. Es demana, per tant, el dret al propi cos i a un avortament practicat dins de la xarxa sanitària pública i concertada, tot garantint la seva realització. Prou hipocresia i manipulació de la dreta i l'Església contra els drets de les dones. Remarcar que durant la manifestació es va veure un gran desplegament policial, sempre centrat en la manifestació minoritària i feminista, protegint en tot moment la convocatòria extremista. Bueno, hay que matizar sobre todo que nosotros estamos a favor del aborto por lo que representa, en el sentido de darle la libertad de elección a la mujer para decidir según su propio cuerpo y en base a sus necesidades si quiere o no tener un hijo. Nosotros estamos diciendo que esta gente que se cree que defiende la provida no está defendiendo la provida, está secuestrando el cuerpo de la mujer, obligando a mucha gente que no quiere tener hijos o no porque no está preparada a hipotecarse toda su vida y entonces perjudicar no solo a ella sino también al hijo que vaya a nacer. Jo vull que les dones decideixin i el que vull és que elles tenen el poder, elles són les que apareixen i les que tenen el dret a decidir el que fer amb el seu cos. I aquests repressors que tenim darrere, pues, el que fan és intimidar-nos a nosaltres? No, perquè no tenim por. Abans potser es tenien por, ara no, es tenim fàstic, ni por ni respecte. Són uns opressors i uns repressors més que estan a l'ordre del dia de CiU, PP, PSOE i tots aquests partits que s'hi dirigeixen. I no són més que la mà armada del terrorisme polític que hi ha a Espanya. Estic aquí perquè m'estic manifestant en contra de la intolerància d'aquesta gent i perquè vull que respectin els drets de les dones i un d'ells fonamental és que es garanteixi el dret a l'avortament. Ara mateix estem en un moment bastant complicat perquè el govern tenim el PP, el Gallardón, amb la reforma de l'avortament i tal, i trobo que no podem deixar que aquesta gent tingui la veu única i que hem de contrarrestar sempre les associacions feministes i les dones feministes amb el nostre discurs, aquest tipus de demagògia que estem veient aquí ara mateix. Perquè és que és demagògia, vull dir, és demagògia. I què penses que en un acte pacífic n'hi hagi tanta i tanta policia i que sembli que tractin millor els altres que vosaltres siguéssiu com l'oveja negra de la manifestació? Bueno, està clar que aquesta concentració ha estat convocada legalment per l'associació aquesta o plataforma Provida a Catalunya. Entenc que hi hagi policia, però com veieu és una manifestació, ens estem manifestant totalment pacíficament, cantant lemes, vull dir, i evidentment sempre és excessiu, no? Trobo molt excessiu que hi hagi tanta policia i bueno, això, que ho trobo excessiu.